Però com més et coneixes, més pots afinar amb els teus objectius. Si no, et deixes portar pels objectius d'altres persones sense saber-ho, per lo que la societat en teoria es diu que és èxit, i deixes de ser tu i no pots despertar els teus dons, els teus talents, les teves habilitats. Com més et coneixes, més potencial despertes de tu. Benvinguts, amics i amigues. Estem a un altre podcast, no sé quin episodi és, però el Joel està de ressaca, som divendres i la vida ens somriu, tot ens somriu. I jo amb bronquitis, I sobretot tenim un altre convidat i a sobre avui jo crec que podem aprendre molt d'ell. Què rius? Ja. No, de tu no. Salvador Companyó, què tal? Abans el Joel podria explicar una mica com va anar la nit. Va, sí. Va, Joel, explica'ns una mica. Bueno, pues, Trenca el gel. vam anar Red flag a andante. sopar al Sant Guim, vam beure una mica de vi, Una mica? després anem a fer l'última. L'última va ser l'antepenúltima, i dic, què? I vaig anar a Vic. O Migrès, que ja tenim una edat, Però bueno, i allò que arribes tard, a casa... Festa universitària, Sí. Però creus que tocava ahir? No tocava. No tocava. O sigui, molt malament per part meva. Dels errors s'aprèn i espero el pròxim Sents cop agafar malament. la rotonda i tirar cap a Vià d'una puta vegada perquè eren ja a la una. Berta, red flag, però... Molt mal, no. Però tu vas passar bé o no, per això almenys? No, tampoc. No. Vaig veure que... Hòstia. O sigui, vas veure i ja està. No, vaig veure... Com definiries la festa? Amb un nom? Amb una paraula? Gabinete de crisis. Gabinete de crèdit. Com a Madrid, no passa res. Mar de dudas. Com a Madrid, no passa res. Salvador Companyó, què tal? Hola, molt bé. I ja... Bona introducció, Sí, ja gaudint de l'entrada. Això només és una mica... És la punta de l'iceberg del que som, aquí. Ara amb la introducció del Joel. No passa res, visca. Aquella rotonda sempre se m'encalla, sempre tiro cap avall, i hauré d'anar cap a Vià, hòstia. No passa res. Avui, a partir d'ara, començarem d'una manera diferent amb Com els no convidats. desviar-te de... No, però avui parlarem de com no desviar-te de la rotonda. Exacte. Que sí? Curiosament, he pensat això quan ha dit és que a la rotonda sempre em passa això, dic, que et pots reprogramar. Pues estem aquí avui del teu dia, Joel? Avui és reprogramament. Avui ens encarregarem. Reprogramament. Vale, va. El que estava dient, que començarem de manera diferent als convidats, perquè en comptes de que ells no sàpiguen què dir de com presentar-se, els hi posarem una bateria de preguntes que direm Toma, un bateria, test inicial, vocabulari. que seran preguntes ràpides, Que des de jugón. nom, edat i preguntes més fosques, podríem dir. Ala. No ho sabrem. Però que faran que sapigueu com és el convidat en un minut. I les fas tu o les faig jo? No, les farem tots. Una cada un, pam, Va, pam, una cada pam. un, exacte. Respostes ràpides. I com que veníem de política, qui va guanyar al final? És igual, esquerra-dreta. D'esquerra-dreta, va. Va, Joel. Aquesta és molt difícil. Nom. Salvador, si em voleu dir Salva, està perfecte també. Molt bé. So- Bon nom, per l'ofici. També m'ho han dit moltes vegades. És més, Salvador, companyó. Salvador. Salves i acompanyes. Ah, increïble el nom. A lo millor... Bueno. Sobrenom que et diuen els amics. Mira, de molt jove em deien Willow. Oh, per què? I Willow? m'ho va treure un amic, perquè hi havia alguna pel·lícula que hi havia el Willow, no sé si ho coneixeu, i em va trobar alguna similitud i per riure, no? I llavors durant un temps m'ho van dir. I ara pràcticament no en tinc, però sí que algú em diu Petit Buda, si algú altre en broma, coaching. Coaching, està bé, està bé. Bé. Em toca a mi, no? Edat. 50. Ole, que rodó tot. Quina creus que aparentes? 50, però si em rapo, 42. Toma! Estat civil. Solter. Feina que et dediques. Ajudo a les persones a millorar les seves vides i aconseguir els seus objectius. Toma. Toma, ja. Feina que vols ser de petit, que ràpid baixa. Futbolista. Toma. En som 4. Talent ocult que no sap ningú. Ui. Llegeixo la ment. Oh. No, ho he exagerat una mica. Hòstia. Ha sigut boníssim, El Santa pensant, és un subnormal. Sí. No t'imagines, para pensant. Que miedo. Intuïció... Tu em mires, m'estàs explicant alguna cosa,
jo et vull fer una pregunta, et demanaria alguna cosa, i a vegades me la contestes sense que te l'hagi de fer, però això em passa molt a consulta quan estem un a un, quan estem en un espai I quan el que coneixes es una diu mica més, psicològicament segur. Però et diria que segurament l'habilitat més gran és l'escolta activa, el saber escoltar. Jo ho trobo molt important perquè a mi em falta Passa la això. següent. Perdó. Bé, després entrarem aquí. Peça de roba que et poses primer quan et canvies, quan et lleves. Els calçotets? Aquesta pregunta va lligada perquè porto un joc després, que ja si us agrada, Hòstia, estàs que a tope segons la peça de roba ets d'una manera o d'una altra, vale? Amb amor i tal, i després ho farem. Estàs molt bé avui. Última vegada que has mantingut relacions sexuals. Bueno, això ja relacions, sembla, com es diu aquest programa, La resistència. Sí. Bueno, els budes... No, ho deu, Sí, el que passa que també es pot fer sexe tàntric. Ah, No sé saps si ho què, coneixeu. És amb el ment, poder. Ens ho va explicar la sexòloga. Ah, sí que ens ho vas És amb explicar. la ment, no? Que no acabes. Sí, és veritat, ens ho vas explicar. Bueno, aquí no entrarem en detalls. No sabem si acabes. No, sí, que ho expliquis. Una setmaneta. Bueno. Vale. Està bé. Aviam, Jan. toca a mi, no? Ja s'ha perdut. Està pensant, s'ha quedat amb el sexe tàntric. Aquí, Digues del 0 al 100% sobre quan t'agrada l'alcohol. 25%. No podem fer Quan tenia la vostra edat era una miqueta semblant al Joel. Hem passat igual a les rotondes i a les nits, Sí. Però ha canviat. Sí, fes-la. Hobby preferit. S'ha saltat la primera. S'ha saltat la Vale. T'has drogat mai? És que aquesta perquè l'hem posat. No, que L'has posat tu. Sí, he provat algunes cosetes. He fumat herba, això ho he fet moltes vegades. I mira, i curiosament aquest gener ho havia fet d'altres vegades, però vaig anar a Colòmbia, a la selva, vaig estar una setmana amb un xaman i allà ens vam prendre el que aquí es pot dir com a drogues, però que realment ells ho veuen com una medicina, que és una purga física, energètica, mental i emocional, com, no sé si ho coneixeu, ayahuasca, yagé... Ai! Ayahuasca. Au, vas fet ayahuasca. A Colòmbia, a la selva, al Cambó, una bava de granota que em van posar aquí intracutània, bueno, diverses cosetes així. No sé si compta dins la pregunta. Podrem entrar-hi, també. Lo d'ayahuasca, agafem-ho i serà una pregunta històrica. Històrica. Sí. Hòstia. Te toca a tu, No Joel. ho poseu de titular, per No, això. el però- titular és... Però no és... No Bueno. Hòstia, però no és droga. Va, No. surto de festa en foto ayahuasca. És com un estat que et trobes... Bueno, en parlarem. Sí. Hobby preferit. Muntanya. Molt bé, Jan. No, espera, no. Futbol. Toma! Bé. Bé. Estem aquí, estem a la sintonia. Ara mateix, del 0 al 10, com estàs a felicitat? És bona 9. aquesta. Toma. I amb aquesta ja acabem el test inicial. T'ha agradat el test inicial per començar? Sí, quan m'heu dit que faria el test inicial he pensat... M'agafen desprevingut, però, bueno, dintre del que cap... Sí? Però, bueno, després també m'hauré de veure, perquè, clar, ja això és... A partir d'aquí... Hi ha hagut alguna pregunta compromesa. Sí, no? Relacions, drogues, què fem? Què fem? També podríem fer que el Salvador ens ajudés i aquí afegir-ne una, saps? I ja la fem. M'entens? Sí. Sí, clar, li Ja ho demanem farem, aquesta, Va, al final... comencem. Vale, Salvador, saps com a tens? Un Per coach, conèixer. un mentor, és ajuda real, pot arribar a crear dependència, com valores? Què és aquesta feina? Què t'enriqueix? El que més m'agrada de la feina i el que més satisfacció em proporciona és veure que ve una persona a la meva consulta en sessió 1 a 1 o un grup, com ara estem fent una mentoria. O sigui, és la primera vegada que la faig, hem començat aquest gener, i sé que m'envien un missatge i m'agraeixen haver entrat a la mentoria i en unes setmanes ja m'expliquen els canvis que hi ha hagut a la seva vida, o com m'ha passat alguna vegada, recordo m'ha passat diverses vegades, però tinc ara un en ment, un noi que vam fer la sessió, ja uns anys enrere, ara el preu ha canviat, però em va donar 50 euros per la sessió i em va dir els 50 euros millor invertits a la meva vida. Toma. Quan passa això, no pot dir que passi sempre i no vol dir que amb tots els clients hi hagi èxit. Sí? Però sí que si la persona en predisposició hi ha millora. És a dir, perquè si tu vens, estàs disposat a gastar un temps, una energia i uns diners per la teva millora. Llavors, normalment la persona s'implica. Llavors, si la persona s'implica, s'aconsegueixen progressos. El que passa que a vegades estem encallats amb una manera de pensar, o amb una manera de sentir, o amb cosetes, anem agafant la rotonda per aquell costat i no sabem com fer-ho d'una altra manera.
però la ment és poderosa i llavors podem crear nous circuits neuronals, hi ha la condició de neuroplasticitat i per tant podem canviar actituds i podem deixar aquelles cosetes que ens frenen, aquelles actituds, pensaments, el que sigui en cada cas, i donar-li la volta. Podem. A vegades no és fàcil, però podem. Perquè a vegades la persona deu tenir una barrera, no? Que tu li pots veure o ella mateixa no sap identificar, que no pot avançar. Sí, jo em baso principalment en el coaching, el que passa que he estudiat d'altres disciplines i llavors faig un mix-max de lo que sé. Quan ve una persona i realment ve en predisposició, si hi ha alguna barrera apareix i està disposada normalment a canviar-la. A vegades sí que algú arriba al límit i clar, que sap que si trenca aquesta barrera igual haurà de fer canvis que li fan por o decidir coses a la seva vida que el fan sortir fora de la zona de confort i hi ha qui va més amb el freno de mà. Però bueno, amb bona predisposició tots ho podem fer i també es pot anar creixent i fent canvis al ritme que cadascú desitgi. Cada cas és especial. Com treballes per això amb ells? Què els hi fas? Què és lo diferencial? Com treballes amb ells? Mira, la base és coaching, llavors el coaching és una disciplina que el que fa és exercir un acompanyament a la persona, és un acompanyament mental i emocional. Llavors ve la persona, per exemple, vens tu, Jan, sí? Fem una sessió, bueno, primer envio un qüestionari previ, un test com el que heu fet vosaltres, també per saber a quin punt està, que amb poques preguntes el conegui, que quan arribi a la consulta ja el conegui una miqueta. T'agrada l'alcohol? Aquesta no la faig, però ho dedueixo amb d'altres preguntes. I llavors la persona està al punt A, que és on es troba ara, i decidim quin és el seu punt B, a on es vol dirigir. És a dir, quin punt a l'horitzó vol anar, quins canvis vol fer a la seva vida. Vol engegar un projecte, vol deixar de patir i estar bé, i a partir d'aquí comencem a treballar. Principalment amb preguntes per fer reflexionar la persona. Amb el coaching hi ha la tècnica, has de dominar l'escolta activa, les preguntes poderoses, entre d'altres tècniques. Llavors, la resposta que tu busques està dins teu, la vegis o no. Llavors, la meva missió és que a través de les preguntes, i evidentment com un estat de presència, de generar confiança, que la persona se senti a gust, còmoda, anem entrant a dintre la persona i ella mateixa, per pròpia reflexió a través de les preguntes, es va fent consciència i es va donant del que vol, del que ha de fer i ho decideix ella. Llavors, entre sessió i sessió marquem uns compromisos, unes coses que farà aquesta persona. Què es compromet a fer? De vegades cosetes senzilles, a vegades sortir a caminar una hora al dia, a llegir una estona, començar l'activitat física, a fer aquestes trucades incòmodes, és igual el que sigui en cada cas, i així fa que la roda ja comenci a girar cap a l'altre costat. Així és molt ràpid, i en unes quantes sessions normalment s'assoleix un gran canvi si hi ha predisposició. I tothom ara has dit que tothom té una resposta dins seu? No sé si amb algun convidat això també ho vam parlar. No sé si amb la Potser era el Quim, no? No, amb l'Anna. L'Anna Maldonado fa... Et sona? Anna Maldonado... Fa reiki, fa teràpies naturals. D'on és? D'aquí Porreig. L'únic que no viu aquí ara. No. És d'aquí. Sí. Doncs sé qui és, perquè fa molts anys que no en sé res. Ja. Sí. Doncs tothom té una resposta, tens un dilema a la vida. Tothom dins seu té la resposta que realment vol fer. O sigui, no sé si m'explico. Per exemple, tinc un dilema, he de fer això. Diu, doncs busca el teu interior que tens la resposta. Sí. Com s'arriba a sentir aquesta energia? La resposta hi és. La resposta hi és. És a dir, no sé si heu escoltat, segur que us ha sortit a l'Instagram el doctor Manel Sansegarra, que parla de la consciència. Sí. Llavors, si tu connectes a lo profund, la resposta hi és, abans que hem parlat de l'ayahuasca. Quan tu estàs en un estat alterat de consciència que has entrat a dintre de l'ayahuasca, connectes amb la supraconsciència. Llavors allà no tens cap dubte, veus la resposta claríssimament. El que passa que la nostra ment, aquest soroll, no ens deixa entrar tan endins. Vol dir que no la podem veure? Bueno, a vegades costa, però també hem de donar naturalitat a sentir dubte. És una condició humana dubtar. Llavors, normalment les persones intel·ligents dubten perquè volen triar la millor opció. Llavors també ens hem de fer amics del dubte, de la por, de la inseguretat, perquè igual que l'alegria, igual que la por, que la ràbia, que la tristesa formen part del nostre registre i en algun moment ho experimentarem. Llavors no és dolent dubtar. El problema està quan la persona
comença a donar voltes perquè com que no sap el que vol triar, no sap el que vol, no sap què decidir, es comença a ratllar. Llavors es genera un problema, però no saber si vols aquesta feina o quedar-te la que tens, vale? És normal tenir aquest dubte i és lògic que el passis. I has parlat de por, ràbia, egos. Quines són les barreres que ens impedeixen trobar aquesta resposta? Fuà, Joel, estàs al teu prat. Sí, No ho sé, mai. Estàs al teu prat. no, T'he avisat, Se li ha il·luminat, Ara m'he despertat. Bon dia! Bon dia, Catalunya! Comencem! L'alcohol t'està baixant, ja. Mira, les barreres principals són les inseguretats adquirides, aquest no sentir-nos suficients. Tots tenim complexe d'inferioritat, tots venim un complexe d'inferioritat en més o menys mesura. Hòstia. Quan es crea? En la infància, per les crítiques a què hem estat exposats, principalment dels pares, de les persones grans que hem tingut al nostre voltant. Llavors, aquí és on es va creant la nostra personalitat. És a dir, als 6-7 anys tenim el 90% de la personalitat formada. Llavors... M'havien dit els 18. Abans dels 18. És que això hi ha gent que diu moltes edats. Sí, això és una idea. 13, 14, 15, hi ha gairebé tota. Llavors, evidentment, podem continuar aprenent i podem continuar modificant maneres de pensar i adonar-nos de coses i exercir canvis. Però a la gran part ja és adquirida des de la infància. Quan estem receptius i no tenim autoconcepte d'un mateix. Un nen de 5 anys, un nen de 3 anys, el pare li diu si saltes pots arribar a la lluna, s'ho creu. Sí? Llavors tot el que va rebent de l'entorn, i no només per l'oïda, frases, el que veu, el que sent, l'energia que hi ha, doncs ho va adquirint. I això és el contingut que porta per, quan és gran, donar respostes a les situacions. És com si tu entrenes a futbol de petit i tens uns entrenadors i un entorn, aprens a fer unes coses i serà el que faràs al camp quan en tinguis 25. Evidentment que si vas entrenant pots millorar, sí? Però si tu has entrenat en un altre entorn, segurament hauràs après unes altres habilitats. Doncs principalment aquí. I evidentment que les creences que adquirim principalment a la infància, també pot ser l'edat adulta, quan passem impactes, és el que marquen el límit del que ens sentim capaços, que no, del que ens mereixem, del que no. Hòstia. I el tema de la supraconsciència, havies dit? Jo havia llegit havia escoltat el doctor Manel Sansegarra, que deia que ell explicava un cas d'un pacient que amb una operació molt difícil va com... O sigui, ell es va veure com mort allà a l'operació i que l'estat aquest era molt similar amb una supraconsciència, no? Arribar a un estat així, no? Però com s'hi arriba? Com pots arribar-hi? Aquí va arribar amb ayahuasca, no? Opció 1, drogar-te, ja ho hem dit. Parles de mi? Sí, no? Sí. Podríem entrar al tema. Sí, jo amb l'ayahuasca... Sí. És a dir, jo no et puc dir que hi pugui entrar voluntat i ara no, perquè hi ha d'haver un silenci, element, un estat de consciència molt elevat i per tant jo soc com la resta, com el 99,9% de les persones i la meva ment està activa, tot i que pugui meditar i pugui fer les meves cosetes per mantenir-me en equilibri, no estic a l'estat de Buda. Com dèiem, per exemple, amb l'estat de l'ayahuasca hi vaig entrar, sí, o algun altre cop esporàdicament en moments puntuals. I tu veus coses conscients? És a dir, què et queda de... Fa por? Què sents? No. Mira, si voleu us explico l'experiència de l'ayahuasca. Sí, en directe. Explica'ns-ho tot. Saps què és l'ayahuasca? Et sona? Sí, com una droga. No és una droga. Ara ho explicarà. Com ho expliqui ell? Sí. Calla, sisplau. Per saber si ho sabia o no, Jan. No sé, però tinc curiós per què ho saps, jo també. L'ayahuasca és una liana que creix a la selva, que s'enrotlla als arbres i les tribus originàries d'allà, ancestrals, és una planta medicinal, una planta sagrada, que la tallen, fan els seus rituals, la bullen durant diversos dies, crec que 3 dies, van bullint aigua, van fent aigua, la rebull, treuen l'aigua, van bullir més, i al final la substància que queda, que és una aigua com terrosa, podríem dir, te la veus, en veus una miqueta, i té algun component similar a alguna de les drogues que es prenen al jovent per aquí a la discoteca, però el que fa
Un és una purga física, i moltes vegades la majoria de gent vomita o ha d'anar al lavabo. Hòstia. I llavors és... uneix aquí uns receptors que comences a entrar en una altra realitat. Mira, jo recordo el primer cop que ho vaig fer a Perú, estava amb un amic que es diu... Més d'un cop ho has fet? Sí. Això ja és vici, eh? Sí. Mira, ho vaig fer un cop al 2007, un cop al 2009, i ara aquest gener, fa unes setmanes que he estat a Colòmbia, ho vaig fer 2 cops, 2 dies seguits a Colòmbia. Doncs la primera vegada que estàvem allà en una cabanya d'aquelles de fusta a la selva, el xaman, el seu germà l'ajudant, jo i el Jordi. George. I estava allà tenint una conversa amb el Jordi i ell m'estava dient, és que em trobo molt malament, trobo molt malament, que hauré de sortir a vomitar, que em trobo molt malament. I jo li deia, però tranquil, això forma part de l'experiència, ja ens ho han dit, que passaria això. No, però és que em trobo molt malament, surto fora a vomitar. I jo obro els ulls, el miro i dic, hòstia, no estàvem parlant, saps? M'ho he fet jo tot, saps? Estava aquí i em mira el Jordi i em diu, em trobo molt malament, me'n vaig a fora a vomitar. I t'ho va dir de veritat? Sí, i m'ho va dir. O sigui, ho vas comprar Vas veure el futur. Exacte, sí, estava connectat, sí, no sé si... És dir, entres en un estat de connexió superior. Ja ho has dit que llegeix la ment. Sí. Molt heavy. Sí. Volia vomitar, el Jordi. Sí. I va vomitar o no? Sí. Home. Sí, i jo també, al cap d'una estona, però era com, estic vomitant, com pot ser que em senti tan bé vomitant, saps? Ja estàs alliberant, no? Sí, però em sentia a gust, feliç, amb benestar físic, vomitant, que era com pot ser? Doncs pot ser. I el 2009 hi vaig anar amb un amic, amb l'Ivan, que el coneixeu, l'astròleg, aquí el Xino, pels d'aquí al poble, el Xino, pels d'aquí al poble i la comarca, i vam anar també a la selva, a la selva de l'Amazones, a Iquitos, a Perú, i també vam anar allà amb una xabola de fusta al mig de la selva, i allà érem 7 o 8 persones, hi havia el xaman, un xaman de la selva, un noi aprenent, i una noia francesa, i un noi belga, i nosaltres dos, alguna cosa així. I aquest xaman vam estar 2 dies a la selva i ens vam poder preparar més, sí? Ens va demanar, demaneu a l'ayahuasca tot el que vulgueu. Quan arribem al moment al vespre de fer el ritual, la cerimònia, quan us l'aprengueu, demaneu tot el que vulgueu saber. Jo vaig demanar diverses coses, per la salut, per les relacions, per tal, per qual. I una de les coses que em va passar va ser, ho vaig prendre i em van començar a venir les respostes, una a una de les preguntes que havia fet, però no pensades, les sentia. Una, per exemple, era salut, i em va venir, ja no fumes. Saps, havia fet un cigarro un quart d'hora abans. Sí? Com ja no fumes? Pensava la meva ment. No, però ho sabia, no fumes. I vaig sortir d'allà, com si no hagués fumat mai, ni ganes, ni res. Hòstia. Pas al cap d'un any o així, i vaig tornar. I, per exemple, una altra cosa que em va passar allà, perquè entengueu, és que quan hi vaig anar 2 anys abans, havia coincidit amb un guia que es deia Sandro, que havíem congeniat molt, i quan vam arribar a Iquitos vam anar allà al port on sortia ell a fer excursions amb la gent cap a la selva i no estava allà a la botiga. I em van dir, està a l'alberg de la selva. I quan nosaltres vam anar a la selva amb el xaman, amb una barca per allà a l'Amazones, creuant l'Amazones, vull dir, jo vull parar allà a l'alberg que hi haurà el Sandro. I vaig per allà i em van dir allà a l'alberg, no hi és, està a la ciutat. Doncs allà a l'ayahuasca em va venir demà al matí a les 9 vés al port, allà on tenien la sortida de les barquetes, demà al matí a les 9 està allà. I quan ens vam llevar, que vam sortir d'hora fosca amb la barca per tornar ja cap a la ciutat, vam anar a casa del xaman a la ciutat, no sé, a les 8 del matí o així, i quan faltava poc per les 9 jo surto i vaig allà al port que vaig a veure el Sandro. I allà estava. Hòstia. Sí, impressionant. Sí. Llavors connectes amb la informació amb quàntica, universal, que està tot arreu, que està disponible, és com si estigués al núvol, però que només està disponible si quan tens connexió. A l'iCloud que hi és tot, però... O sigui, realment tot ja hi és, però no tenim eines com per accedir-hi. Sí, perquè entre cometes podríem dir que estem adormits o adormits a aquesta àrea de les possibilitats que nosaltres tenim.
Fort. Ens està hipnotitzant, Jo crec que els espectadors també quedaran amb la ayahuasca. El ayahuasca es diu, m'ha quedat. Inclús, mai mira algun podcast, que no és el nostre, perdoneu, i deia que inclús connectaven amb els lleons, amb la natura, i que venien cap allà els animals, una cosa molt rara. Bueno, cadascú té la seva experiència a l'ayahuasca. El que passa a l'ayahuasca és que l'hemisferi esquerre, si la ment lògica, queda com anul·lada, o adormida, i la part intuïtiva, l'hemisferi dret, la connexió amb les sensacions, amb la vida, augmenta. Llavors, cada persona, pel moment que passa la seva vida, veu unes coses o connecta amb una realitat. Llavors, jo recordo estar amb els ulls tancats, perquè quan estàs amb els ulls tancats connectes amb aquest món, però si tu obres els ulls és tan real com ara, Vull dir, no vas allò borratxo que no saps on ets, Ni borrós, ni... No, és a dir, us veuria ara a vosaltres tres igual, però tanco els ulls i la ment se'n va a una altra dimensió. Llavors, uns colors més intensos, a vegades jo vaig veure com mandales, amb uns colors, un blau més blau que el que he vist mai, un vermell més vermell, i el que passa molt que és que es desperta una sensació d'unitat. Nosaltres vivim l'experiència vital com individus, hi ha una separació. Si el salva acaba aquí, això ja és aire, si això ja és l'altre que no salva, aquí és el Joan, que no sóc jo, però dintre d'aquesta experiència és com una sensació, en paraules és difícil, ho soc tot. Soc tu, soc aquest sofà, soc aquest arbre, soc el riu que passa aquí al costat. Clar, mentalment, per la ment lògica, no es pot assumir, no? Aquest concepte, al final és una experiència, no és un concepte. I quines aprenentatges te'n portes? Vaig fer aquestes 2 vegades i ara fa unes setmanes vaig fer aquestes a Colòmbia. Els aprenentatges és que hi ha més del que veuen els 5 sentits, hi ha una altra realitat. Llavors, amb les experiències que jo he tingut, me n'he donat que la capacitat mental que tenim és gairebé il·limitada i que, clar, aquí en el dia a dia en fem servir un percentatge molt, molt, molt petit. I que allà no hi ha por, allà no existeix la por. Quan estàs en aquest estat de consciència no hi ha por, no tens por a morir-te, no tens por que et deixi la nòvia, no tens por a no tenir diners, no tens por a suspendre, no tens por a... Sí, aquí el que ens limita molt són les pors, que les pors venen de les creences limitants i les creences limitants normalment venen del que hem viscut de petit. Però estàs en un estat de pau, de joia, de tranquil·litat, de benestar, tot està bé, no necessites res et falta perquè ho tens tot. Ens aniria bé una mica d'ayahuasca. És molt interessant això, Una mica d'ayahuasca. El que passa que és millor segurament en un entorn on ja s'està fent la cerimònia de l'ayahuasca, més que prendre's per anar-te'n a l'Onigresca o... Hobby. T'imagines? Sí, el meu amic, el primer, el Jordi, que hi vaig anar la primera vegada, quan tornàvem del viatge em deia... Del viatge de Colòmbia o del viatge a viatge? Del viatge de Perú, que és el primer, allà amb l'avió. Deia, ara quan tornem, i dissabte, quan anem al Memphis, aquells que es van fotent fins al cul allà, aquells res, tio. Els ensenyem això i... Hòstia. No, això no va d'això. No, exacte, no va d'això. Molta gent li fa por perquè pot ser que et surtin traumes que fins ara tu has bloquejat, no? Estàs informat. Sí. No, jo estic flipant. Per això... L'únic que el podcast no és l'ayahuasca, però sí, està bé. Ho està sent. Està sent. Tema interessant. Sí, jo t'he dit que pel moment que passàvem a cadascú li surt el que li ha de sortir. El que el subconscient, la vida li demani que hagi de fer de consciència a la persona. Llavors, per això és important fer-ho en un entorn segur i fer-ho amb una persona que domini l'ayahuasca, i per exemple el xaman que ho vam fer a Perú l'havia preparat ell, havia anat a collir ell la planta, ens va explicar, ens va preparar. Quan ho vaig fer les primeres vegades també sentia por, si més no respecte, i hi ha persones que sí que els hi surt algun trauma. Per exemple, el primer cop a Perú hi va haver una noia que es va posar a plorar, quan hi havia una noia francesa, es va posar a plorar, i el xaman li va dir, tot fosc, en una cabanya a la selva, que no saps on és, tot fosc, només les llums del xaman que va fent fum amb un tabaco
i cançons d'aquelles... Com de tripa. Ubaba. Sí, i sorolls amb... Pum, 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 pum. Sí, exacte. Vaja, no, està fent la base. Ja s'ho poden imaginar. És que sóc un músic. Ícaros, em sembla que en diuen els càntics dels xamans, els ícaros. I li va dir, aixeca't, vine, i tenia una cadira allà al mig de tots, i li diu, sé lo que has visto que te caías de un caballo, he visto que tienes una lesión en la espalda, sí, por una caída de caballo y tu miedo es volver a caer, saps? I quedar-te paralítica, que li havia anat d'un canto d'un duro de quedar-se paralítica, era una genet que havia caigut del cavall i tenia por a tornar a muntar perquè li havia anat de molt poc de quedar-se amb cadira de rodes. Sí? Òbviament no sabia res. El xaman, com? No sabia res. No, era com nosaltres. Amb nosaltres també ens va dir coses. Hem tingut un problema, se'ns ha deixat de gravar, el Jan ha alterat la seva superconsciència, s'ha fotut un xupitó d'ayahuasca i ha dit, crec que ha deixat de gravar. M'he aixecat i feia 2 minuts que havia parat de gravar. O sigui, molt bé, Jan, aquí hem fet... 2 minuts una mica més. Quina imaginació, el Joel, és acollonant. Ara si et diguéssim quines pors tenim, un dels 3, que seré jo, perquè ho hem parlat, tu sabries... Podem analitzar una microsessió ràpida, però per què? Si hi ha predisposició per part teva, podem anar més endintre perquè tu puguis veure més i fer més consciència i tenir, per tant, més autoconeixement, més acceptació, més benestar i reduir l'impacte de la por. Sí. Vale. Una por que tinc. Digue'm, una por que tinguis. Que l'altra gent, els meus em veguin que sóc mala persona. En sèrio? M'agrada. Quan dius els meus, qui vols dir? Parella, amics, família. Propers, sí. Què passa si veiessin, o què passaria? Què creus que passaria si veiessin que ets mala persona? Que em feriria una mica l'orgull. Per quin motiu? Perquè pensin que sóc... tornem al mateix, que sóc mala persona o que els he fallat o que no tinc valors o que no serveixo per res. Vale, i si les persones que tu t'aprecies pensen que els has fallat i que no tens valors, què suposa per a tu això? Que em puc sentir sol. I què passa si et sents sol? Que perdo una de les coses que més m'agrada, que és sociabilitzar, pim, pam, pum, tenir els meus... Per sociabilitzar, però què passa amb tu si estàs sol? Que m'avorreixo. Què més passa? Hi ha alguna més? Perquè per avorrir-te et deus haver avorrit moltes vegades. Bueno, amb la ment que tens potser és difícil, però por avorrir-se, bueno... Quina por hi ha? Què hi ha de dolent en estar sol? De que t'apartin, que les persones que t'aprecies els has fallat? Sol? Sí. Que sento que no m'estima ningú. I què passa si ningú t'estima? Què passa si ningú m'estima? Doncs que tornem a lo mateix, que em sento sol. Em puc sentir sol, no? Vale, quan tornem a lo mateix, que dones la volta a lo mateix, és que hem arribat a un punt. Sí? Llavors, por a la soledat, una de les pors més comunes que hi ha. A la nostra ment subconscient té por a quedar-nos sols, perquè la ment conscient, des de la que pensem, raonem i ara avaluem, això que diu el Salva, m'ho crec, no m'ho crec, ho trobo interessant... Més que estar sol, no teníem ningú qui deixar com el que deia el Jan, com un legado, o que prenguin de mi, o d'oferir-los bons moments, o... Vale, no deixar un llegat, sigui a nivell de tenir un fill sa o a través d'un coneixement. Recordin, no? Sí. Perquè què passa si no deixes cap llegat? Que tot el que he fet no serveix per res. I què passa si tot el que has fet no serveix per res? Que la meva estància en la vida penso que no haurà valgut per res. I què passa si la teva estància a la vida no ha valgut per res? Doncs que hem fracassat. I què passa si has fracassat a la vida? Doncs que, com que no és un joc de la Play, no pots ficar reiniciar partida, sí. Hem perdut. Has perdut la vida? El joc de la vida. Has perdut la vida? Sí.
Per tant, Perdre la vida és igual a... Morir. Aquí està. Sí, darrere hi ha la por a la mort, la por de darrere de tot. Sí. Hòstia, Hòstia, puta, puta. hem arribat aquí heavy, eh? A mi semblava que estaves a una rotonda, però... Sí, anem fent un parell de voltes. Com que no has sortit a la primera, ha anat donant voltes i llavors... El GPS estava així. S'havia bloquejat el GPS. Vuelve a girar a la rotonda, por favor. Que bé. Hòstia, i ara que et volia demanar, Salvador, que al gener és un temps de canvi, no? Se sol dir que és temps de canvi o de nous reptes. I a mi m'agrada... Bueno, porto pocs anys, però poso objectius. Cada any me'ls posava, però crec que no me'ls agafava com tocava. Poder. I per què et poses objecte? No, però és que... El per què està bé. No, amb preguntes en per què no s'haurien de formular, perquè les preguntes al per què et posen a la defensiva i fa que et contestis des de l'ego. Hòstia. I què és l'ego? L'ego és aquest concepte que tenim... és el nostre personatge, sí? Que ens hem anat creant en la vida, que aprenem de petits i que el anem construint i que fa que ens sentim separats dels altres i de tot. Sí? Que ens creiem uns sers individuals i veiem els altres, la vida, el món, com una amenaça. Però l'ego és bo o dolent? No és bo ni és dolent. Tots en tenim, perquè des del moment que pensem i tenim autoconcepte, tenim una personalitat. Per tant, ja es comença a despertar l'ego. El que seria bo és tenir el domesticat. És a dir, que no posi barreres cap als altres, cap a la vida, cap a el que vull experimentar, cap al créixer, sinó que m'ajudi a construir-me, a mi com a persona, a edificar el que jo vull crear a la meva vida. Creus que tothom ha de tenir una escala de valors, com una Constitució espanyola, però tu... La tenim. Sí, és bona pregunta aquesta. Conscients o inconscientment els tenim els valors. Llavors hi ha un exercici en coaching, que és l'activitat dels valors, que és una que proposo moltes vegades, que és que, mira, us la passaré si voleu. Em doneu el mail després i us la passaré, que és dediques un quart d'hora o 15 minutets, hi ha una llista de valors i a través d'uns filtres que jo et dic, que ara fes això, vas descobrint quins són els més profuns i al final arribes a quins són els més importants per mi. Per exemple, per mi el número 1 és la llibertat. Hi ha persones que és la família, hi ha persones que és la salut, hi ha persones... Sí, depèn de cadascú. Però és molt bo saber quins són els teus valors, perquè és autoconeixement i al final això és... L'autoconeixement és bastant clau, no entenc? És importantíssim i lligat amb la pregunta que vol fer el Joan és superimportant, perquè si no hi ha autoconeixement no saps qui ets profundament. Això que estic dient jo no vol dir que jo tingui un autoconeixement que sempre queda per aprofundir més. Però com més et coneixes, més pots afinar amb els teus objectius. Si no, et deixes portar pels objectius d'altres persones sense saber-ho, per lo que a la societat en teoria es diu que és èxit, i deixes de ser tu i no pots despertar els teus dons, els teus talents, les teves habilitats. Com més et coneixes, més potencial despertes de tu. És que a mi em va anar bé conèixer-me pel tema d'estudiar. És a dir, vaig fer, què vull estudiar? Acabar la CL, AD. Vaig anar a AD i dic aquí. Jo el mateix procés, tio. Res. No m'agradava, dret ho trobava interessant, tal, però dic, hòstia, saps què? Jo per fer-me més mal a mi, dic, parem. I parlant amb una persona i tal, vaig veure que una de les meves habilitats, o que creia, que era, no sé, la comunicació, tant amb mi com als altres, ja sigui comunicació digital, a través d'un disseny o que sigui, i dic, hòstia, tibaré pel màrqueting. I a partir d'aquí em va anar bé conèixer precisament per... Exacte, això que estàvem explicant ara. Sí, I més que res, que és un problema que hi ha avui en dia, no? Perquè hi ha distraccions, hi ha històries i no sé què. Aquí, és on volia anar, lo del Vision Board. Oh my God, Vision Board. Molt gran, sí. Perquè jo volia dir-te això, que en un món que tenim tants impulsos cada dia, com és d'important fer-nos objectius, ja sigui duradors a curt termini o a llarg termini. I com s'haurien de fer? O a part jo faig això del Vision Board, perquè m'agrada més veure'ls que no pas dir, vale, escrit està molt bé, però vull arribar aquí, no, vull ser aquí no, però, bueno, vull ser tal, no? Però també... Sí, vols que allò es materialitzi a la teva realitat. Sí. És clau tenir objectius. Molt ràpidament, mira, a nivell mental podem estar com a 4 graons. Anem del més baix al més alt. El més baix és ignorància, sí? Cap dels 4 d'aquí que hi estem, des que estem parlant el que estem parlant. O sigui, és les persones que viuen en pilot automàtic que no es plantegen res sobre elles ni sobre la vida. El següent és dispersió, que és on està la majoria de gent en aquesta societat. Sí? Una ment que dona voltes, que sobrepenses, i l'overthinking, diverses coses alhora, no sé el que vull, estrès, aquí, allà... La ment es torna... La persona és víctima de la seva ment.
hem de pujar al nivell superior, que és focus. Ens hem de situar amb aquest. Focus, ment enfocada. Si la dispersió és estar a les fosques i el lot va d'aquí a allà però no acaba enfocant res, focus és, l'Usain Bolt va dir, entreno 4 anys per córrer 10 segons. Sí, això és focus total. Doncs ens hem de posar en focus. I el més alt, el situ, que seria més o menys la supraconsciència, sí? L'estat de no-ment. Llavors, nosaltres què podem fer? Focus. Per tenir focus, què hem de decidir? Els objectius. Llavors, és importantíssim que tinguem objectius. Ja hi entrarem a l'estat de no-ment quan facis l'amor amb aquella dona que vols, quan fas alguna cosa que t'agrada molt, quan perds la noció del temps, sí? Pot ser meditant o amb alguna experiència puntual. Però el focus és el que ens fa avançar. I si hi ha creixement, si hi ha progrés a la teva vida, tu estàs bé. Llavors és focus, focus i focus. I necessitem objectius per tenir focus. He de dir a on vaig. Si no saps on vas, acabaràs on no vols estar. Llavors és focus amb objectius. I si els objectius són més de l'ego, bueno, comença, és igual. Per començar, comença, amb els que sigui. Com a mínim, sortiràs de la dispersió, del patiment, deixaràs de ser víctima de la teva ment i la començaràs a fer servir al teu favor. I si segueixes, ja aniràs sentint sillós per tu, o si ara que he decidit que me'n vaig cap a Caral i començo a caminar, quan passo Gironella me n'adono que vull anar a Montserrat. Vale, gira i vés a Montserrat, però si no et mous, no sabràs on vols anar. Buah. Toma, m'està encantant. Ja veus. Jo ara tenia una altra pregunta i l'estava escoltant tant que també se m'ha anat la pregunta. Jo en tinc moltes també, però és que no cabrien mai. No. Lo bo és el que dius tu, que se'n generin preguntes també és bo, perquè estem... La qualitat de la teva vida... No hem seguit gens el guió. Sí. No, és que no hi és. Però és que el guió és una merda. Aquesta és important i pel que feu vosaltres crec que és genial. La qualitat de la teva vida és proporcional a la qualitat de les preguntes que et fas. Trobis o no resposta. Ui, pues jo dec tenir una vida de puta mare, em parlo cades paranoies i preguntes i... Si jo m'ho qüestiono tot molt. Qualitat de preguntes, també. No número, no quantitat. Pues res, no. Encara que no trobis la resposta, perquè la pregunta obre la ment. Sí, ja m'ha vingut, perdoneu, per una persona que va, no sé, posa-li un oficinista que va de 8 a 7 de la tarda a la feina i diu que té una vida super estressada i tot, quin exercici li podríem donar? Bueno, li podries donar perquè s'arrelés, això que diem, no? S'arrelés, es focalitzés, s'equilibrés. Sí, hi ha moltes persones que en aquesta societat on vivim que fan moltes coses, entre cometes no tenen temps per res, però no tenir temps és sempre una mentida, sempre. És mentida, no tinc temps, el teu dia té 24 hores, com el meu, com la vida, els dies del Leonardo da Vinci tenien 24 hores, els dies del Messi tenen 24 hores, tothom té 24 hores. Llavors no és qüestió de temps, és qüestió de prioritat. Llavors aquesta persona ha d'entendre això. Recordo una vegada que hi va haver una noia que fèiem una sessió i em va dir, sí, tenia un petit problema físic, no gran, i em va dir, hòstia, el metge ja m'ha dit que surti a córrer cada dia mitja horeta, però és que no tinc temps. Com no tens temps? No tinc temps, mira, si et donessin 1.000 euros cada dia que en surts a córrer, tindries temps? Diu, sí, clar que sortiria cada dia. Doncs no és qüestió de temps. És qüestió de prioritats. És qüestió de prioritats. Sí? Hòstia. Llavors aquesta persona se n'ha d'adonar que està vivint amb aquest estrès crònic, ha de parar. Pot meditar uns minuts al matí, pot venir-me a veure a mi, pot llegir un llibre, n'hi ha molts que t'ajuden molt, una miqueta d'esport, hi ha molts, no només hi ha una via, cadascú pot trobar la seva. Però seguint com segueix, si no canvia res, no pot passar una altra cosa. Sí? Com deia Einstein, esperar que passin coses diferents i fent sempre el mateix és idiotes. Sí? Llavors, algú s'hi ha de fer. El que passa que normalment el factor de canvi és el dolor. Quan aquesta persona està estressada encara no canvia. Ara, si li ve una malaltia, si està molt estressat, si ja pateix que no sap gestionar-se, llavors és quan deixa de fer el canvi. Llavors, com les serps. Sí. Prenem o per consciència o per dolor, normalment per dolor. Un moment, Jan. Va, pregunta, va. Hi ha com molta, crec, com una nova pandèmia que és l'ansietat, que n'hi ha molta. Mira, és l'època de la humanitat que estem més avançats tecnològicament, amb comoditats i la societat del confort, i és l'època que hi ha més malalties mentals, més malalties de ment, emoció, i un pilot de gent medicant-se, moltíssima gent. Això és un drama, és un drama. Què creus que és degut? Bueno, perquè jo no veig els ximpanzés amb ansietat. Fa 1 milió d'anys. Però perquè abans tampoc se coneixia, Clar, també hauríem de...
Clar, és que això donaria per molts. Hi ha dos tipus d'ansietat, hi ha dos tipus d'estrès, l'eustrès, que és l'estrès positiu, i el distrès, que és l'estrès negatiu. L'estrès és quan tu jugues un partit de futbol important, estàs a un nivell d'activació, o ets cambrer d'un bar i t'entren 20 persones a l'hora. Això podríem mirar, en aquell moment podríem dir que aquesta persona està estressada, però si és per resoldre la situació és bo. El problema és quan estem tot el dia així, que seria el distrès, perquè això va creant estrès, fins que es pot desencadenar amb una ansietat. Però realment és una crida que has de canviar alguna cosa a la teva vida. És a dir, conscient i inconscient no van junts. Hi ha alguna que estàs fent malament, és a dir, l'inconscient t'està avisant. Al final, l'ansietat és por. O sigui, la tristesa, la depressió, és estar encallat en el passat, algo que va passar crec que em marca per tota la vida i per això estic així, o he d'agafar un temps de pausa per poder-me refer, i l'ansietat és estar al futur. O sigui, totes les pors estan al futur. No es pot tenir por d'ara mateix. Ni que hi hagi un tigre aquí, tinc por que se'm menjarà, però no se m'està menjant. Quan se t'està menjant potser ja no... Sí. Quan se t'està menjant poder és mal, llavors. La societat empenta molt, els mitjans de comunicació, com està muntat també ho volen, sí. I és algo que genera una economia bestial amb les farmacèutiques, genera una població més fàcil de controlar des de la política, i també ens volen tontos, incults, malalts, no morts, No. Però que siguis client, per tant que m'ha dit que t'hagis de medicar tot el dia. I amb por, sobretot, amb por. I pobres. Pobres no vol dir que puguis ingressar 3.000 euros al mes o 4.000, sí, però que pateixis pels diners o que vagis amb la carrera de rates. Sí? Tant és que en tinguis deutes com tinguis, no sé, m'ho invento, 50.000 euros, però si tu pateixes, també és més fàcil de dominar. Llavors som clients dels bancs, dels polítics i de les farmacèutiques, dels qui dominen el món. Com estem aprenent avui? Boig, no. És que... Jo, alguna anècdota és que jo tinc una pregunta. Però és que vull plantejar... Què? No, estava gravant, em sembla, però que s'ha tornat a parar. Has parat, em sembla, perquè el fer així amb el cable. Vale. No, jo tenia una pregunta... Aquestes bromes ja n'aleta, No, bromes no, que l'ha clicat. Jo tenia una pregunta, i és que... una pregunta no, un tema. Volies posar un tema, i és... Objectius materialistes, has dit abans. Quina diferència amb els objectius materialistes, amb els que no, i per què sempre busquem els objectius materialistes? Per què? Com? Per què? Sempre. Quan es diu que no és l'essència, però no sé. Sempre, i quan dius busquem, ho dius en primera persona. Sí, ja. Clar, qui inclous aquí? No, normalment, com a societat, estava parlant com a societat. Sí, en general sí, perquè és una societat que premia el materialisme, és a dir, qui té èxit? El que té diners, el que té posició social, a vistes de la gran majoria. El que passa... Jo he tingut persones a consulta amb un càrrec que tots diríem... Sí. Tots voldríem. Sí, o que tots reconeixem com a important, i persones amb uns ingressos moltíssim per sobre la mitjana, però igual estan fatal d'estrès. I clar, tu anheles els seus diners, però ells igual anhelen la pau d'aquesta persona que surt aquí fora, es puja a la senyera i se senta allà i està una hora amb tranquil·litat. Llavors, la societat ens empenta cap aquí, però hi interessa perquè ens desvia del nostre ser, ens desvia de la supraconsciència. I una societat angoixada, poc conscient, poc treballada, persones que no es coneixen a si mateixes, són més fàcil, el que dèiem abans, més fàcil de dominar, de gestionar. Me cago en la puta, tio. Jo ara aquí tenia doble pregunta, és que em van venint, jo te les vaig tirant, però doble pregunta que és, una va 3 minuts i acabem, no? Podeu o què? Sí. Que és que les persones sempre volem, també m'incloc, el que no tenim. O sigui, el que no tenim. Jo què sé, no? Ets alt, doncs potser vols ser baix. Tens els cabells llisos, doncs els vols arrissats. Bueno, m'entens, no? No, això, o vols... tens 5.000 euros, però no tens temps. Tens no sé què, però vols el cotxe, però vols la casa, però vols no sé què. Lo hemos entendido, Jan. Si no ets feliç amb però vols jugar a futbol. Si no ets feliç amb el que tens, no ho seràs amb el que et falta.
Toma. Llavors ho hem d'entendre. I ha d'haver un treball. Per això és l'autoconeixement, per estar en pau amb un mateix. I curiosament, quan estàs en pau, bueno, jo crec que esteu molt avançats, tot i que em aneu fent les preguntes, perquè us ho veig. Quan estàs en pau i no en tens necessitat, comença a passar allò que tu vols. Quan en tens necessitat ho allunyes, és com una noia, aquella noia que us agradava tant, la primera que us va deixar, Sí, i li anàveu al darrere i no els fotien ni cas, i vosaltres desesperat, bueno, ho sé perquè a mi també m'ha passat, no? I ens ha passat a la gran majoria de persones. I què fem? L'allunyem. I en canvi, quan estàs segur de tu mateix, quan estàs tranquil, quan et sents bé, venen, igual torna a castell tot, sí? Venen, Sí. doncs igual amb les coses, és a dir, tot és energia, aquest món és tot energia. Això, mirat a escala subatòmica, és energia. Això també. Llavors, tot té una vibració. Nosaltres tenim una vibració. Si vibres allò que desitges, com que ja ho vibres, no en tens la necessitat i allò, igual vibració, trau igual vibració, pum, i allò arriba. Si ho desitges i sents que et falta, la mancança que sents a dins, precisament ho allunya. Jo quan surto de festa i estic allà en un moment d'aquells que dius, oh, que bé, noto una vibració, que és el telèfon. La meva mare em diu, què, quan vens a casa? La vibració. Jo t'anava a dir si ho notaves abans o després d'un xupito d'ayahuasca. Durant. Just al moment. Jo penso que hauríem de fer una part 2, tio. Hòstia. És que Sí. us ho juro que m'ha encantat el podcast. Bueno, vull dir que estem arribant al final. Bueno, ja quasi Poder sí, A tu t'aniria bé fer una part 2. No, jo us he de dir que m'ho estic passant molt bé. Jo- M'ho Vam estic fer passant molt bé. un especial ayahuasca. Fem la ruleta, va, qui li toca? Jo us ho dic i mai ho dic, això, però a mi aquest podcast m'està encantant dels que més. No. I no ho he dit mai, oi que no ho he dit Jo mai? també. Sí. I a més amb el nivell de consciència tan baix que he tingut al començament, estava molt lluny de l'ayahuasca jo. Però anem recuperant. Jo penso que un altre seria necessari i tot. Però inclús que ens ho fes amb nosaltres també seria molt xulo. Sí, però això se'n diu però- consulta. Teràpia, ja. Sí, vull dir, Llavors s'ha de fer pagant, sí. No, i a part que també té un temps, ell, saps què vull dir? Sí. No té temps. No ten, o sigui, tens amb temps, però té un temps. Tens amb temps. El temps tenim el mateix. El Bueno, mateix. sí, en el dia a dia. L'agenda sí. no. El que ens queda... Però si s'ho ha passat de bé, vida vol dir no. que el pròxim cop serà una prioritat. Estic obert totalment a tornar. Això ja sí, volia dir. perquè bueno, tot és vibració i, Bueno, i també m'ha encantat. i hem de fer estar aquí. la gent conscient del que passa i que ens controlin. Bueno, tot el problema que hi ha. Sí. M'ha entès, m'ha entès. Hem de despertar consciència. Tan tens, Això. però perquè llegeix els pensaments. Ja ho ha dit, però amb les paraules... A mi m'ajudaria això, eh? Hòstia, Un podcast per telepatia, tots així callats. havíem de sortir telemargallar i hem fet telepatia. Bona broma. Bueno, No, ara deixar una pregunta pel segon convidat. Ah, sí? I l'últim convidat la sap algú? Sí, qui va ser? El de la carn, Jan, no? la vas apuntar. La vas apuntar tu el document? Mentre tu mires... No, va ser Jan, això. El de carn, no? No, el Ah, pagès. l'Abel, va ser l'Abel, hòstia, veritat. Abel, què va dir Bueno, de l'Abel? mentre has de No, pensar no una vaig pregunta apuntar. Sí. que li direm al següent que no sabem qui és, eh? Val, sí. En relació al que has dit, dels objectius, el proper convidat li plantejo la següent sí, pregunta, ho tinc que apuntada. és què ompliria de sentit la teva vida? Hòstia. Ole. Avui... A tu què t'omple... Què No, respons? qui no ha dit què? Què? Què t'ompliria tu, Santa, de sentir la teva vida? De sentir. No, de sentit. Ah, de sentit. De sentit. No ho sé. És a dir, saps? Ja no ha vingut la família el primer cop. pot ser. Quina és la pregunta, Salva? Què t'ompliria? ompliria realment de sentit la teva vida? I no és què vols, i quin No, objectiu ja. marques. Vale, Exacte. què realment es fa escoltar més, això? Jo te la diria, que és a poder estar el màxim de temps possible amb els meus. Amb els meus, vull dir, família, parella, tot. Molt bé. Amics. Jan, què t'ompliria... Gràcies. Jo t'ompliria de Què sentit la... No, te l'estic fent a tu. Què t'ompliria de sentit la teva vida? És que no sap fer dues coses alhora. Ja. Ara responc jo, vale? Sí, respon tu. Així penso. La meva... és que ningú m'ha preguntat, ha sigut com molt lleig, no, això? Bueno, Bueno. egocèntric. La meva, No, que sí, que sí. fer passar bones estones a la gent. Vale. Que seria com... I si a sobre ja tinc diners, ja també, saps, ajuda. És a dir, si fas passar bones estones a la gent, a les persones, els diners et vindran sols.
Pot ser, sí. És el que t'he dit abans, que ho vibres, que ho atreu. I per què vull diners? Per fer passar bones estones amb els meus més íntims després. I al final és tot. Per què no? Què ompliria de sentit la meva vida? Sí. La teva, Cuidar dels meus. Bueno, està bé. Molt bé. T'agrada. Fantàstic, però bueno, no diré... però bueno, ja... Crec que podeu aprofundir més algunes respostes. Va, pel pròxim podcast. Ho deixem pel pròxim podcast. Ja ha deixat intriga igual com una sèrie. Sí, però no dic que l'heu contestat perquè heu volgut. Només jo l'he deixat pel proper convidat, no per vosaltres. Estàvem vibrant tan fort que l'hem de tirar ja, la resposta. L'últim convidat ens va tirar una heavy, Què t'agrada més, que te la fiquin o ficar-la? Ostres, Torna-la a repetir. Què t'agrada més, que te la fiquin o ficar-la? Es va passar. Bueno, home, diré que m'agrada. Que diferents són les preguntes, Sí. No m'esperava aquesta pregunta i no havia vist l'últim podcast. T'ho juro que no ens en recordava. No l'hem penjat. A mi m'agraden, em sento tret per les dones, llavors és clar. És clar, no cal dir res. Queda molt vulgar. Ho va dir tal qual. La vibració, la consciència, ficar que te la piquin. A més, s'ho va rumiar poc, va ser... Bueno, que diferents són els convidats. Bueno, però... S'aprèn de tothom. Aquí està... Aquí està la clau de la vida. I sobretot, amb ser un mateix. Exacte. Sí. Molt bé, Jan. I amb això acabem, no? Moltes gràcies. Moltes gràcies a tots. Si voleu part 2, sisplau, espero que t'hagis passat bé. comenteu-ho. Exacte. Si voleu part 2, no. Hi haurà part 2, segur. Sí, això és I he de dir una cosa que amb el Jan a vegades sempre fem Jan, és que no sé què... Avui bé, Jan, avui bé. Sí. La Maria, que sempre comenta que és com el Jan, és que... Doncs Maria... Sí, senyor. Avui sí que ho ha fet bé, Jan. L'has animat. Bé. Avui estava així. Potser és la dona de la teva vida que buscava. Ahir vaig tindre una conversa... No. Parem-ho. No, clar. No, és que em sembla que... Bueno, i llavors us ho dic. Sap qui és? No, més o menys. És que ahir vaig tindre una conversa profunda i estic amunt. Sí? Amunt? I avui una altra conversació profunda. 2026... Esperem que us hagi agradat. Has estat bé? Sí, no? Què has de dir? No, et dic la veritat, he estat molt bé. Si no hi hagués estat, t'ho podria dir no en paraules molt directes, però t'ho podria fer entendre. El llenguatge no verbal. Sí, exacte. Fantàstic. Sembleu 3 joves molt desperts i m'ha encantat estar aquí. Perfecte, a tope. Que bé. Moltes gràcies a tothom. Els que ens heu seguit fins aquí, esperem que hagueu après, que és lo important, i fer passar bones estones, com dèiem, encara que no siguem el podcast més famós d'Espanya, de Catalunya, perdó. I moltes gràcies a tots. I a tope, xiulet final, va. Va, que estàs fora. Adéu, moltes gràcies. Acabem un xiulet final sempre. Sí, ho vaig veure.